Internacionalitzar no és una tasca fàcil, requereix d'uns mecanismes i uns processos complexos que poden durar anys en donar els seus resultats. Entre els ponents, a les taules rodones, hem tingut dos representants del sector privat associatiu, com són Jordi Gratacós, el director de Barcelona Music Export, un departament que depèn d'ARC, una associació de mànagers, promotors musicals i agents, que porta ja molts anys treballant en internacionalització. Ha participat també Armando Rua, gerent d'Access i fundador d'una associació europea que es diu Live DMA i que agrupa a més de 1.200 sales de música i festivals en 11 països diferents d'Europa. I per la part pública teníem a la directora general del Departament d'Exportació de l'IBACE, de la Generalitat Valenciana, i al director de l'Institut d'Estudis Baleàrics, Pep Cerdà, que també és director de la Fira B de les Illes Balears. En la taula rodona s'ha parlat molt de quins són els mecanismes, les ferramentes que cal tindre en compte i les dificultats per a poder internacionalitzar un grup o un projecte musical. També s'ha insistit molt en la importància de consolidar primer els circuits locals, els circuits a nivell entre pobles, municipis, ciutats, a nivell autonòmic, fins i tot a nivell estatal, abans de llançar una banda a un circuit internacional.